el del diari Ara ha deixat de col·laborar amb el mitjà de comunicació diari Ara perquè li han censurat un article que parla sobre el problema del català. Llavors ara el nostre company Pere, ara jo li deixaré el micròfon perquè llegeixi l'article. De fet, la directora del diari Ara, que ara buscaré l'enllaç perquè també el tinc, ella diu que no s'ha censurat i que no, i que tal, i que no sé què. És mentida i no és el primer dia que menteix, perquè en un altre article deia que abans d'ahir, el dia de l'agressió feixista, el diari Ara va publicar que nosaltres, els meridians, érem 70, i aquí el company va comptar, que sempre compta ell, érem 239. 240, encara un més. Ara ho s'havia comptat ell. No, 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 és veritat, perquè ho van dir. 240, o sigui, clar i català. Un segon, que ara preparem l'article pel company Pere. Home, ja, ja la fa.